Associació Catalunya us donem les gràcies. El motiu de fer el happening és fer la inauguració d'aquestes dues barraques. Aquesta que veieu aquí, que se'n diu Barraca del Tabaco, i la de Mar Roig, la de l'avi de Mar Roig allà dalt. El motiu és aquest, però clar, això està inserit dintre d'un projecte més ampli, que des del Centre d'Estudis el vam posar en marxa ja fa uns anys, que és el programa Arquitectura, Paisatge, Art. En arquitectura hi conflueix el que és la identificació de les barraques. Vam identificar 100 i pico barraques, 110. El que passa que sabem que n'existeixen bastantes més, fins a 204, perquè els mapes del cadastre així ho mostren, el de 1928 i després el de 1954. Quan vam fer l'inventari de les barraques ens en van sortir 100 i pico. Em sembla que al principi el que posem a la web és 90, avui en dia en tenim 114. Això vol dir que ens en falten unes 100 encara. D'aquestes 80 i pico o 114 barraques estaven en bon estat, és a dir, amb la cúpula feta encara, 23 barraques. Això vol dir que en 50 anys, des de l'any 54 fins a l'actualitat, havien desaparegut no la meitat, és que de 200 i pico barraques en quedaven 20 i pico en bon estat. Estava a punt de desaparèixer tot ja a Begues. I vam dir, hem de fer alguna cosa al Centre d'Estudis. I vam dir, doncs hem de posar en marxa això de la pedra seca. No només barraques, perquè hi ha també, doncs, hi ha pous, hi ha coixiols, hi ha el pou del glaç, hi ha els marges, hi ha quantitat d'estructures de pedra seca que no són més que el producte de la feina dels pagesos, de generacions i generacions de pagesos de la ruralia i de la protoindústria que s'ha desenvolupat en el territori. Amb la protoindústria vull dir els forns de calç, el pou de glaç, el que pugui ser també els pous mateixos i fins i tot alguna altra estructura. Les sínies, també l'extracció d'aigua. Nosaltres, doncs bé, vam fer el catàleg de les barraques, això vol dir que les vam descriure totes, les vam medir, vam veure a quin lloc estaven orientades, les vam posar dintre d'un mapa. Avui en dia a l'Ajuntament estem fent el mapa d'identificació de barraques i per tant el que fem és donar un valor a la barraca en si mateixa com un lloc d'estada, un lloc on s'hi pot anar, un lloc on s'hi pot anar a pensar, un valor històric, un valor de l'arquitectura antiga, del que es feia, de la tradició, un homenatge a la pagesia. Llavors, el paisatge aquest, un cop aquí és on conflueix ja l'activitat de la Land Art junt amb el Centre d'Estudis. Se li dona una artialització en el territori, se'l fa agradable, se'l fa al lloc d'un lloc ja destruït. Això d'aquí, aquesta barraca estava fins aquí. Fins aquí estava feta, la resta estava a terra. I per tant, tot això d'aquí eren pedres, era un lloc on no t'hi acostes, no hi vas ja aquí, no hi vens a fer res. Des de lluny ho veus i dius, és una ruïna. El que fem nosaltres és reincorporar-ho en el paisatge contemporani i donar-li un nou ús. I aquest nou ús, quin és els usos que li volem donar? Nous valors també. El valor de l'art. I és aquí, amb les estructures aquestes com la que veieu aquí al costat, l'art de la natura, que li donem un nou valor. El valor de l'art. El land art, el que se'n diu land art, això va néixer, és un tipus d'art conceptual, va néixer a finals dels anys 60, al començament dels 70, als Estats Units i a Anglaterra. Després es va estendre per Europa, avui en dia és vigent. La Land Art el que té és una associació que es defineix perquè fa la promoció del Land Art i és on actua la Land Art Associació. Aquesta estructura de final, això d'aquí que se'n diu cep, en trobarem una altra, es diu hexàgon, i una altra aquí que es diu ou de roig, com ou de reig. Ara actuarà aquí la Laia Struquimata. És una artista visual, s'ha muntat dues performances. Després, quan ella acabi, tots junts farem aquesta pujada amb aquesta serp. I quan arribem a dalt, si estem en silenci, sentirem la performance sons. Una cosa més, a dalt el que hi haurà són un parell de taules amb llibres de pedra seca, llibres de Land Art. Anem a veure la performance de la Laia, sisplau.
Si voleu venir, amb silenci.